Hola? S'escolta? Ui, que alegria, veus! Bueno, estic molt, molt nerviosa, eh? Estic, i els nostres nois estan molt emocionats, també estan molt nerviosos. I és un plaer que estigueu tots aquí. No ha sigut gens fàcil. I, bueno, com sempre, tenim unes paraules per vosaltres. Sé que fa molta calor i que tingueu una miqueta de paciència, però hem escrit unes coses molt maques per vosaltres, que és l'últim dia, i us ho mereixeu, d'acord? Vull agrair-vos, abans de tot, l'assistència en nom de tots qui formem aquesta gran escola, que han treballat dur perquè el dia d'avui sigui possible, i la confiança que les famílies heu depositat en nosaltres en un moment tan complicat que ens ha tocat viure, sobretot amb les mascaretes. Esperem haver sabut satisfer les vostres expectatives, perquè aquesta seria l'única forma que nosaltres complim les nostres. Ara tinc unes paraules per vosaltres, els protagonistes d'avui, i els nostres estimats alumnes. Mireu, nois, avui ha arribat el moment de tancar una etapa, un dia marcat per sentiments em tremola molt la mà, eh? A veure, un dia marcat per sentiments contradictoris. Tant de bo sigui l'inici d'una de les millors etapes de les vostres vides. Desitjo que la vostra formació no acabi aquí i que continueu sempre invertint en vosaltres mateixos, coneixent-vos cada dia per ser millors i per construir-te tots un món millor. Desitjo que en aquesta nova etapa no sigueu presoners de les vostres pors i inseguretats, que no perdeu mai la il·lusió, l'entusiasme, les ganes i que mai penseu que no es pot aconseguir. Heu de saber que el camí no serà fàcil. A vegades serà necessari perdre per guanyar o aprendre a renunciar. Però penseu també que en ocasions el que succeeix és necessari. Apreneu dels vostres errors. No us rendiu mai si hi ha una mínima esperança. Mai deixeu de confiar en vosaltres mateixos, doncs cadascú és únic i especial. Ni mai deixeu-vos de valorar-vos, doncs això us dona la fortalesa de seguir endavant. Lluiteu sempre per aconseguir els vostres somnis. Si vulgueu alguna cosa, traieu ganes, esforç i coratge per aconseguir-ho. Que, nois, ningú robi la llibertat de somiar. Camineu cap al futur amb generositat i decisió. Sigui com sigui aquest camí, al final importarà molt menys la meta que la persona en la que us haureu convertit. Impliqueu-vos sempre amb el que passa al vostre voltant, amb tots aquells valors que us hem intentat transmetre. Disciplina, constància, paciència, igualtat, altruisme, generositat. No perdeu mai l'essència dels qui sou ara. Estimats alumnes, estem molt orgullosos de tots vosaltres, sobretot perquè aquests dos últims anys han estat molt difícils, però vosaltres ens heu ensenyat que sou capaços de fer front a les adversitats. Gràcies, nois i noies, perquè malgrat els moments de tristesa, ens heu omplert els dies d'alegria. Els dies grisos ens els heu tornat a colors. I malgrat no ha estat gens fàcil, sense vosaltres les nostres vides no haguessin estat igual. I a vosaltres, famílies, gràcies per la vostra col·laboració, recolzament i comprensió. Heu fet un esforç molt important perquè estiguem avui aquí. No puc concloure aquest moment tan especial sense agrair a tots i cadascun dels meus companys i companyes que formem aquesta petita però molt gran família Sant Josep, el treball que han fet dia rere dia i que, malgrat la duresa, mai han deixat de tenir il·lusions i un somriure a la cara. A tots ells, que amb la seva professionalitat i la seva forma de ser tan humana, res hauria estat possible. I en nom de tota l'escola, moltes gràcies, enhorabona, i recordeu que sempre tindreu cabuda amb nosaltres, perquè vosaltres ja sou història del Sant Josep. Enhorabona, nois. Ara us toca un a un el vostre moment i, si em permeteu, he fet per cadascú de vosaltres unes petites línies que us vull dedicar d'aquests mesos compartits i us aniré cridant
a cadascú, d'acord? No us faré parlar, no patiu. Que ja m'heu demanat que no us faci. Si algú vol parlar, pot parlar, eh? Vale, comencem amb l'Aleix. Aleix Abella, un fort aplaudiment, sisplau. Bueno, Aleix, t'he de dir una cosa molt important. Posa't aquí més endavant, que et vegin bé, lo guapo que estàs. Sobretot, Aleix, creu en tu mateix. Tens dins teu un tresor de capacitats, talents i un il·limitat número de recursos que has de mostrar-li a la gent. Creu en els teus somnis i desitjos i lluita per ells amb la mateixa il·lusió que has posat fins ara. Has fet un curs excepcional, et felicito. Joel, vine cap aquí, que estàs molt guapo avui. A veure, Joel, de tots de vosaltres tindria moltes coses a dir, eh? Però ens tiraríem aquí molt de temps. Joel, tu ens has ensenyat el valor del sacrifici, de l'esforç i de la constància, perquè un bon nedador són aquests els valors que marquen el ritme del seu dia a dia. I tu bé, ho saps, oi que sí, això? Dic que mai et rendeixis, com has fet fins ara. Segueix endavant i, sobretot, no abandonis mai una cosa que tens molt important, que és la teva bondat, perquè això et fa superespecial. Sempre et recordarem, Joel, t'estimem moltíssim. Començo, Dani. Ajuda'm. Saps que t'estimo, eh? Molt. Dani, aquest curs no ha estat gaire fàcil. Però saps una cosa? Tu i jo hem après junts. Tu has començat a prendre consciència que la vida és un camí ple d'obstacles que has de superar amb decisió i que només tu ho pots aconseguir. I jo he intentat deixar una petitíssima impremta i posar el meu granet de sorra perquè siguis millor persona cada dia. I sé que ho aconseguirem, oi que sí? T'ajudaré. Gràcies. Nekane, han estat dos anys plens d'experiències viscudes, unes bones i d'altres no tant. Però ara sí que estàs preparada per iniciar un nou camí, per volar a tu soleta. Estic molt orgullosa de tu, del teu esforç acadèmic i personal. En aquest temps t'has convertit en una doneta i has pogut deixar enrere moltes inseguretats. Segueix així i estic molt orgullosa. Felicitats. Cristian Blanco. A veure. Mira com et mira, que estàs molt guapo. On està la teva germana? Cristian, amb tu he après amb fermesa el valor de la perseverància i la constància. Estic super orgullosa de la teva dedicació i la implicació en el treball que sé que ha estat tu. Dia rere dia.
Mai deixis de caminar per la vida amb aquest somriure, amb aquest optimisme. I no permetis que ningú et desanimi, perquè ho pots fer. Ho has comprovat aquest any, oi que sí? Ho has fet superbé. Moltes felicitats. Pau. Ai, Pau, que no t'havia vist així. A veure, Pau. Mira'm. Gràcies, et dono molt les gràcies per deixar-me en el record la teva alegria, encara que avui sigui més de tristesa. Els teus somriures, les teves mirades, els teus bons sentiments, totes aquestes emocions quedaran sempre guardades dins meu. I sempre recordaré amb el, com el noi mogudet, l'inquiet, el que no para mai, però sobretot amb un cor que no t'hi cap. Espero que no perdis mai aquest cor, que et fa molt gran. Felicitats, Pau. Iker Carvajal, vine cap aquí. Iker. Al llarg d'aquests mesos, tu has estat el mestre que vols per tu mateix. Tu mateix has estat el teu propi mestre. Aprendre és un dels regals més grans que un pot obtenir en la vida. I tu ho has aconseguit, Iker. Espero que el que hem compartit junts et serveixi d'ara endavant. I sempre te'n recordis, tot bon treball té la recompensa. I tu has tingut una recompensa així de gran. Gaudeix de l'estiu que et mereixes. Karen, on estàs? Ai, Karen. Ai, princesita. A veure. Ai, Karen, tinc moltes coses a dir-te, però he de resumir, eh? Karen, amb aquestes paraules que et dirigeixo vull expressar-te el meu agraïment per fer-me tots aquests dies una mica més alegres. Gràcies per compartir amb mi la teva simpatia, el teu entusiasme. Ets una noia que contagies molta positivitat i les persones que estem al teu costat estem, bueno, ens sentim molt afortunades. Jo sóc una d'elles, estic molt afortunada d'haver-te tingut aquest any amb mi. Vale? T'estimo molt. D'iniciar el nou viatge de la teva vida, un viatge molt important. Però saps que t'espera un futur super maco i has fet un sisè formidable. Estic orgullosa perquè t'has fet tota una dona. Felicitats, Andrea. Ni el que puguin dir els altres. Tu i jo sabem el que realment importa, Sofia, el teu interior.
i el teu interior està ple de grans valors i molts bons sentiments. No deixis mai de caminar amb fermesa, que ningú mai et faci dubtar d'allò que fas. Segueix confiant en tu mateixa, Sofia. Ha estat un orgull compartir aquests mesos amb tu. Ets molt gran. Felicitats. Gràcies per compartir amb mi els teus pensaments, els teus sentiments, les teves vivències, les teves alegries, perquè m'has fet partícip d'una pàgina de la teva història. No deixis mai de ser com ets, ets maquíssima. Felicitats i enhorabona, Irene. I no només d'alçada, sinó com a persona. Has adquirit qualitats molt importants com és l'autonomia, la independència i la seguretat. I malgrat encara et queda molt per aprendre, ja tens la base per construir els anys que et venen. No perdis mai l'esperança, no llencis mai la tovallola, perquè amb esforç com has fet fins ara podràs aconseguir-ho tot. Sempre com fins ara, Axel. Estic molt orgullosa. Felicitats. Tens algo únic, Noa, que et fa molt diferent i alhora molt especial. No podré oblidar mai moments que hem compartit junts. El teu caràcter despistat i impulsiu et distingeix, però a la vegada la teva ingenuïtat i manera d'argumentar les teves coses fan de tu un alumne que mai, i que asseguro mai, podrem oblidar. Felicitats. Víctor, durant aquests mesos he pogut descobrir una cosa, i és que darrere de la teva aparença s'amaga una gran fragilitat. Amagues els teus sentiments per demostrar que ets fort i valent, però has de saber que el que tant guardes a dins és el que té més valor. Que ningú et digui el que has de fer i que ningú et faci deixar d'estimar-te, Víctor. Només així aconseguiràs ser feliç amb tu mateix. Has de valorar-te moltíssim perquè vals molt la pena. D'acord? M'ho promets? Maria. Marieta. Maria, en aquest temps has deixat de ser aquella noieta conformista i que tot li anava bé, tot li saltava bé, per convertir-te en una noia lluitadora, competitiva amb tu mateixa i implicada en totes les tasques socials. Has fet un pas molt important pel teu creixement personal, ho saps, oi que sí? Amiga dels teus amics i enemiga dels conflictes, no t'agraden gens. Segueix endavant amb aquests principis perquè ets molt, molt gran, Maria. Felicitats.
Ainhoa. Ainhoa. Vinga, toca. A mi no em diguis així, Ainhoa, eh? Em poses molt nerviosa, allà. Ainhoa, dir-te que em sento molt, molt orgullosa d'haver-t'hi tingut com a alumna. M'has fet sentir molt important per tu. I això ha estat gràcies al lligam emocional que hem creat juntes. Gràcies per deixar-me entrar a dins teu i poder-te ajudar quan ho has necessitat. I tu a mi també m'has ajudat quan ho has necessitat. Et demano que no perdis mai el bon humor que tens. M'he rigut molt, m'has fet passar molt bé. I l'actitud positiva que tens la vida. Ets molt gran, una gran persona, Ainhoa. Vine'm a veure com vulguis. Enara, una noia madura, sincera, honesta, que sempre va de cara i amb molts més adjectius amb els que definiria com a persona. Però sobretot amb un interior transparent i humil. No és fàcil conèixer-te al 100%, ho poses molt difícil, Enara. Doncs ets molt recelosa de la teva intimitat, oi que sí? Tot i així, el que m'has deixat conèixer ha estat meravellós. A partir d'ara intenta mostrar aquesta Enara que tens oculta, perquè val molt la pena. Obre't, que tothom et conegui bé. Ho promets? Una miqueta? Doncs ja està. Axel, sé que aquests moments ho passes força malament, eh? D'estar aquí en tant públic i que et diguem coses tan maques, però ho sento. Ha arribat el moment i ho has d'escoltar. Axel, sento moltíssima alegria per la persona en la que t'estàs convertint. Sens dubte estic davant d'un noi amb capacitats extraordinàries. Com sempre dic, pots arribar tan lluny com t'ho proposis, perquè la vida és molt més que viure amb por. La fita està feta d'esforç i dedicació. I això tu ja ho tens. Així que enhorabona, segueix així, molta sort i felicitats. On estan els avis? Felicitats. Manel, et vull dir dues coses. En primer lloc, et vull agrair que m'hagis deixat conèixer. No per fora, com abans, sinó per dins, perquè sempre em deia, no, el Manel és tan divertit. I clar, jo deia, ostres, no ho he conegut. Doncs gràcies, primerament per això. I en segon lloc, i arribat aquest moment, només puc dir-te que estic superorgullosa de tu per ser com ets i per com ets amb els altres. Tens un cor molt gran i amb una gran noblesa. Et puc dir que les persones que et coneixem i que estem al teu costat i les que et seguiran tenint són superafortunades perquè hi ha moltes persones, molt poques persones com tu. No canviïs, eh? Segur? Però el que sí que has de sentir és molt orgullosa de tu mateixa.
per la valentia i la fortalesa que has fet tu soleta. Perquè sense el teu esforç, per molt que t'haguéssim ajudat, no ho haguessis aconseguit. No deixis mai d'estimar-te, perquè ets guapíssima, tens molt bons sentiments i et mereixes de conèixer. I l'important està en el teu interior. Què diem sempre de fora? Que és una cosa material, oi? El que importa és el de dins. Doncs aquest fort aplaudiment va per tu, carinyo. Llargues converses que hem tingut en els patis, de les nostres reflexions de la vida, dels nostres problemes interiors, de la complicitat i tantes estones, oi? Segur que aconseguiràs tot el que et proposis, doncs avances amb decisió i valorant sempre les conseqüències del que fas. La virtut de saber escoltar no tothom la té, i tu sí que la tens. Mai deixis de saber escoltar la gent que t'estima, perquè et valoraran moltíssim. Felicitats i enhorabona, Nayara. Tímida, reservada i molt cuidadosa de la seva intimitat, però amb unes grans aptituds que encara has de demostrar-li a la gent. T'animo a que superis les teves pors, les teves inquietuds i que trenquis aquesta barrera que no et deixa mostrar-te tal i com ets, perquè així coneixeran a la verdadera Aroa, una noia alegre, divertida i amb moltes ganes de menjar-te el món. Te'n recordes de Barcelona? Tu bé que tu vas passar i el que va riure, doncs així has de seguir endavant. D'acord? Enhorabona. En una noia amb grans qualitats. Has deixat enrere la teva immaduresa per donar pas a una nova etapa d'il·lusions. Darrere de la teva aparença inquieta, que no pares mai, està la noia molt carinyosa i propera que he pogut conèixer. Moltes gràcies, Eunice. No perdis mai el teu somriure, que malgrat la mascareta t'he pogut sempre veure reflexat en els teus ulls. Felicitats, Eunice, ets molt bona. Ja saps que et toca a tu. Molt aplaudiment per Gerard, sí. Gerard, compartir aquest últim curs ha estat un regal. Sempre ens fas el camí molt fàcil als que estem al teu voltant. Destaquen en tu grans valors com la solidaritat i la noblesa. Sempre allunyat del conflicte i sempre disposat a ajudar els teus companys. Segueix així en aquestes decisions de vida i no deixis que mai ningú decideixi per tu. Segueix amb aquest cor, t'estimem molt, Gerard, i sempre pots comptar amb nosaltres, ja ho saps, eh? Felicitats. Víctor Salas. Un fort aplaudiment pel Víctor.
Hola, Avi. Está guapo. Está guapo, Víctor, A veure, Víctor, escolta molt bé el que et vaig a dir. En aquests últims mesos, Víctor, has pogut comprovar que la vida no sempre és fàcil, sinó que a vegades és molt complexa, més complexa del que pensem, oi que sí? A tu t'ha tocat viure un moment on no sempre has encertat, però queda't amb l'aprenentatge i la lliçó de vida que has après. Sobretot, has pogut valorar les persones que t'estimen i que sempre t'han recolzat en tot moment. Els teus companys, els teus amics, la teva família... Molta sort d'anar endavant. I recorda sempre, no canvis, Víctor. Has de ser el Víctor que sempre hem conegut, d'acord? Sí? Felicitats. Tenim aquests alumnes, Després et faré parlar, Com ets alumne? Ah, no et lliuraràs, No te vas a librar, Joan Josep, en la vida hi ha qualitats que no s'aprenen, oi que no? Sinó que es neix amb elles. I tu tens moltes qualitats que no les has après, sinó que les portes ja teves. Tens bondat, molts bons sentiments i un gran sentit de l'amistat. Els teus amics, els d'aquí i els de fora, tenen un gran tresor en tu perquè ets una persona molt lleial. El món necessita persones com tu, així tan bones i amb aquests sentiments. No canviïs, Felicitats. S'amaga un noi divertit i amb un gran sentit de la justícia. Moltes vegades el seu caràcter fort i impulsiu ha emmascarat el seu interior. T'agraeixo, et dono molt les gràcies, Leo, que m'hagis deixat conèixer una part de tu que desconeixia, sobretot en l'última etapa d'aquest curs, perquè he pogut descobrir un Leo diferent i que val la pena que tothom conegui. De veritat, t'estimo molt. Fort aplaudiment per Nàdia, que també està super emocionada avui, Li vols dedicar unes paraules? A veure, Nàdia, aquests últims mesos has fet un aprenentatge molt significatiu pel teu creixement personal. Has canviat moltes coses. Has comprovat que tot el que et proposis ho pots aconseguir, però no sempre com haguessin desitjat, oi? Per això ja ho has entès. T'has conegut molt més a tu mateixa i t'has adonat que ets molt més capaç de fer coses del que et pensaves. Estic molt orgullosa dels canvis tan positius que has fet. Aquesta nova Nàdia, alegre, entusiasta, que sap escoltar, empàtica amb els seus companys, és la que ha de seguir d'ara endavant. I sempre amb aquests principis, d'acord, Nàdia? Em recorda't sempre. Felicitats. Bueno, famílies. Voleu dir alguna cosa? Va, home. Tant que parleu. L'Aleix, vine, vine, Aleix, un fort aplaudiment per l'Aleix. Va, home, que t'ho sigui. Escolta.
Gràcies per estar aquí en aquest moment tan trist però alhora emocionant, perquè passem a una nova etapa i encara que puguem estar tristos per abandonar aquesta escola, comencem, per dir-ho d'alguna manera, una nova vida. Gràcies. Per no entrar en aquesta escola i m'agrada estar aquí avui per poder jugar a la llengua de les petites. Us vagi molt bé i que ens vingueu a veure. Bé, doncs ara deixem pas amb, si us voleu fer, les fotos tan magnífiques amb els vostres fills i, bueno, moltíssimes gràcies. De veritat, les famílies que ja marxeu us trobarem molt a faltar. Gràcies. Gràcies.